aplaudiment pel grup de teatre, que ara ens representaran un petit diàleg. Bé, som els Amics del Teatre i ens ha tocat a nosaltres donar una miqueta el toc d'humor. El canvi què? Un menjador o sala d'estar d'una família corrent. Hi ha una taula, 3 cadires, una butaca o sofà més enllà, algun altre moble amb un gerro de flors, per completar la decoració. Un home està assegut a la butaca llegint el diari. Una dona entra amb unes estovalles i les posa a la taula. On és la nena? Ha dit que anava a dutxar-se abans de sopar. Ja ha acabat els deures? Ha dit que li quedaven 4 cosetes de res i que les acabaria ben sopat. Ui, ja hi som. Pots comptar. 4 cosetes. I després s'està a l'habitació fins a les tantes amb el llum encès. Au, va, no et queixis. Pitjor seria que no tingués intenció de fer res, dona. Vés a saber. Diu que fa deures i el més segur és que estigui enganxada al mòbil de conversa amb els amics. I com que la factura de la llum és barata... Però bé que s'ha de dutxar la criatura. La dona marxa decidida i l'home la segueix. Tornen tots dos amb plats i gots que van posant sobre la taula. Nena, vols dir que no estàs prou neta? Ja gairebé he acabat! Va, que la factura de la aigua és cara. I l'aigua se'ns acaba. Què dius tu ara? Dic que l'aigua és cara, sí, però encara hauria de ser-ho més. No li donem prou valor. Apa, no et posis filosòfic. Tot això que s'acaba l'aigua i el petroli són excuses per apujar-ne les factures, home. Mireia, que t'encongiràs, caram! Ni cas. No ho deia en broma, això de que l'aigua s'acabarà. No hi has pensat? Imagina't havent d'estalviar-la fins al punt de dutxar-te un cop a la setmana. Ui, n'hi hauria una que li agafaria un col·lapse. Nena, nosaltres comencem a sopar, Sí, ja baixo! S'asseuen a la taula. La dona serveix la sopa. L'home continua parlant entre cullerada i cullerada. Però les glaceres es desglacen. Sí, home. I tu creus aquests terrossos de gel es desfan com els glaçons de la beguda? Apa, que això no s'ho creu ningú. Oh, hi ha parts del planeta on les persones es moren perquè la sequera és terrible i no poden regar. I ara? Això ha passat tota la vida, des que el món és món. I la contaminació dels rius? Aviat no n'hi haurà un pam de net. Mira, no em toquis allò que no sona, deixa't estar de filosofies i pensa com ho fem perquè aquesta criatura acabi d'una vegada. Doncs mira, ara mateix ho soluciono. Vaig a tancar l'aigua. Mama! No hi ha aigua! Doncs, noia, em sap greu. La culpa és del canvi climàtic. Bona tarda. Abans de començar us volia explicar. Els nens i les nenes de quart de l'Escola Ginesta treballen en un projecte que es diu Investigate. És un projecte en el que fem és treballar en anglès, però al mateix temps aprenem coses que ens interessen i que ens semblen enriquidores en tots els aspectes. I quan el Santi ens va proposar treballar el canvi climàtic van dir a veure què els hi sembla. I la veritat és que han treballat molt, han après moltes coses i el que veureu que fan ara és una adaptació del seu treball per a poder compartir amb vosaltres. Moltes gràcies. Avui hem vingut a parlar del canvi climàtic. Però què és el canvi climàtic? El nostre planeta s'està escalfant per diferents motius. El motiu principal som els humans, que estem estressant el planeta. Sí, estem consumint els nostres recursos naturals i al mateix temps produïm una enorme quantitat de gasos d'efecte hivernacle. Gasos d'efecte hivernacle? Què és això? Doncs, per exemple, el diòxid de carboni o el metà. Actuem com una manta escalfant la nostra atmosfera.
Es produïm quan cremem combustibles fòssils, benzina, dièsel. La temperatura puja massa i molt de pressa. La Terra està emmalaltint. I què són els combustibles fòssils? I quin problema tenen? Els combustibles fòssils són el petroli, el carbó i el gas. Són molt contaminants. Els cotxes, avions, vaixells, fàbriques i molts motors funcionen cremant combustibles fòssils. I els nostres mars estan plens de plàstic i el plàstic es fabrica amb el petroli. Sí, nosaltres som responsables de contaminar el nostre aire. Ja el problema de l'aire és molt important, però els oceans també estan en perill. El gel polar s'està desfent i el nivell del mar creix. Les nostres platges estan en perill i forces ciutats i illes. Aviat ens acostumarem als refugiats climàtics. Els humans estem destruint la biosfera. Aturem-ho abans no sigui massa tard. Hola, bona tarda. Nosaltres som dos alumnes de la classe de tercer E del grup de política sobre el canvi climàtic i vam decidir fer un vídeo publicitari per fer publicitat sobre el dia d'avui i així ens vinguéssiu a veure. En aquest vídeo surten diverses persones als quals els fem una pregunta. Què opineu sobre el canvi climàtic? Les respostes que diuen són inventades per nosaltres i això ho hem fet perquè la gent no sap gaire sobre el canvi climàtic. Esperem que us agradi. No sé, ja em preocuparé quan ho tinguem més a prop. No, company, no. Anem a informar avui en dia abans d'acabar la pregunta. I el canvi climàtic? Doncs sé que és un problema greu, però jo amb la família ho fem res per evitar. Canvi climàtic? Doncs sé que és un problema molt greu que hauríem de canviar. El canvi climàtic. Jo soc un jove estudiant que fa una comunicació aprendre més del que el canvi climàtic afecta la nostra situació laboral. Però el canvi climàtic? El canvi climàtic és allò sobre la capa d'ozó que s'està trencant. Bueno, no sé, això no sé jo. El canvi climàtic? Doncs és que ho fem de la mateixa que se'ns afronta un gran problema. Però el canvi climàtic? Seria el forat de la capa d'ozó, no? Hola a tothom, nosaltres som de la classe tercer SOE i hem treballat el tema de la salut, que és un dels efectes principals del canvi climàtic. El canvi climàtic és fruit de cremar combustibles creats per l'activitat humana. En aquest acte us ensenyarem la representació final del nostre projecte constituït per un vídeo informatiu. En aquest vídeo hem volgut destacar certs punts importants com el canvi climàtic i tot el que comporta canviar per un món millor. Esperem que us serveixi per veure tot el treball que hem portat a terme aquestes últimes setmanes. Esperem que us agradi i gràcies. Contaminació invisible i silenciosa. Mata 9 milions de persones anualment. Per detenir-ho, els governs del món s'han d'unificar i planejar-ho nosaltres per poder-ne sortir. Hem d'alçar la veu i no exposar la nostra contaminació
als aliments, a l'aigua i l'aire. Hem de netejar-la per tenir millor treball, salut, medi ambient i oportunitats. Per tenir una millor vida hem d'alçar les veus. Aquest treball del nom Metadesfera és sobre el canvi climàtic. Nosaltres hem fet un monòleg per nens de primària, més orientat cap al nivell de tercer, per donar a conèixer l'estat actual del món. Bé, què és el canvi climàtic? Imagineu un hivern negre i ara expreneu una grandària com a la Terra. Doncs bé, és això, és una capa de gas envoltant la Terra que impedeix que la calor surti. Com un cotxe quan arriba l'estiu. Tu entres al cotxe i no pots ni respirar de la calor que fa. Per què? Perquè el cotxe atrapa la calor i l'exterior fa com aquesta capa de gas que impedeix que surti el calor i l'interior és el que t'avitgen nosaltres dia a dia. Ara esteu dins del cotxe i no podeu obrir ni portes ni finestres. Per poder sortir heu de complir unes condicions. Aquestes condicions seria fer els deures i estudiar. A ningú li agrada fer els deures i estudiar, però a la llarga serà millor. Fer els deures per la Terra és utilitzar energies renovables, mentre que no fer res i estar jugant són les no renovables. Però què és això de les energies renovables i no renovables? Les energies renovables són les que no s'acaben, com els deures, que tu quan penses que has acabat els deures, gires la pàgina i encara et queda molt. Les no renovables seria el contrari, com la teva sèrie preferida, que arriba un moment que s'acaba i ja no la pots veure. Igual que de deures hi ha diferents assignatures d'energies, també hi ha de diferents. Està la solar, que s'extreu mitjançant l'energia del sol, l'eòlica, que extreu l'energia de l'aire, la hidràulica, que extreu l'energia del moviment de l'aigua, la geotèrmica. Aquesta última sona més a xinès, però continua sent català. Extreu l'energia de la temperatura de la Terra. I, per últim, l'energia biomassa, que extreu l'energia dels residus orgànics que generem, com per exemple la merda. Les no renovables són les següents: el petroli, el carbó i el gas. Aquestes s'extreuen de plantes i animals morts que durant milions d'anys s'han anat descomponent. És una mica fastigós, però és la realitat d'aquestes energies. Ara rebobinem cap al passat i per això que us he explicat abans. Tornem a estar dins del cotxe i no podeu sortir. Vosaltres què faríeu? Faríeu la feina per poder sortir al cap d'una estona o us quedaríeu allà dins tancats? Última pregunta. A partir d'ara, tindreu més en compte, vigileu més amb el que consumireu? O us continuareu asfixiant-vos allà dins? Som els alumnes de 5è de l'Escola Joan Torredemer. Durant aquestes últimes setmanes hem volgut centrar la nostra atenció a com podem fer de la nostra escola un espai més sostenible. Ens vam plantejar un munt de preguntes. Reciclem bé? Què es necessita per ser més sostenibles? Quin efecte produeix una escola sostenible al nostre entorn? Com podem millorar? Primer vam voler veure quins eren els nostres hàbits de reciclatge. Ens vam posar mans a l'obra i vam anar mirant per totes les papereres de l'escola a veure quins errors conteníem. Certament ens vam quedar sorpresos. Vam veure que reciclar no és tan fàcil com ens esperàvem i que tots necessitem més informació de com fer-ho, mestres, nens i nenes. Després vam veure quines conseqüències té pel nostre medi reduir, sempre que sigui possible, la nostra petjada. L'escalfament global, la pèrdua de riquesa natural, la reducció de recursos naturals en són uns exemples. Però no només hem volgut quedar-nos aquí. Hem volgut trobar algunes estratègies per poder millorar i poder contribuir a la conservació del nostre entorn. We can show to other people how to recycle correctly. We can prepare workshops with recycled material. We can identify all containers correctly. We can buy local products to reduce the air pollution with the transport. We need more bins and containers in our school. We are sure that we will keep improving to be more sustainable. Bona tarda. A l'Escola Montcau La Mola, situada a Matadepera, s'ha dut a terme
un projecte d'observació i reflexió de l'impacte mediambiental que generen els residus provocats per l'ésser humà. Connectem en directe perquè ens expliquin el projecte en primera persona. Bona tarda. Bona tarda. Som l'Arona i la Laia, alumnes i representants de les classes de quart de primària. L'inici del projecte va consistir en observar l'entorn proper de l'escola, concretament els carrers i la riera de les Arenes, i fotografiar els elements que contaminen el medi ambient. A continuació, vam anar a la deixalleria, on ens van explicar el procés del reciclatge i aclarir dubtes d'on s'han de reciclar objectes diversos i quotidians. A l'aula vam compartir impressions i reflexions i vam concloure el projecte definint propostes de millora reals. Aquest conjunt de fotografies han estat fetes a la Riera de les Arenes pels nostres companys i companyes de classe. Vam observar paper de plata, plàstics diversos, rodes de cotxe, roba, sabates, vidre. Ens vam adonar que alguns d'aquests objectes poden ser molt perillosos perquè ens podem tallar, crear un incendi. I ens vam preguntar com podia ser que hi hagués tantes deixalles a terra. Era comoditat? Era poca educació? Era falta de sensibilització ambiental? Arrel d'aquestes preguntes, vam proposar que sovint es podria organitzar una recollida de deixalles a la riera i que els habitants de Matadepera, entre tots, tinguem el nostre entorn més... Però tot i així, el més important és ser cívic i no llançar cap tipus de deixalla a terra. Per tant, i per acabar, els alumnes de quart de primària de l'escola Montcau la Mola us demanem: No llanceu cap tipus de deixalla a terra. Moltes gràcies per la vostra atenció. Sabeu? Realment no necessitem tantes coses. Som persones, no consumidors. La Terra té límits, hem de respectar el seu ritme. Utilitzem bombetes de baix consum o llums LED i estalviem electricitat. Reduïm el nostre consum elèctric. Tot sovint ens desfem d'objectes útils i de molta roba. El motiu és molt senzill. Senzillament el volem canviar per uns altres. Molts objectes poden tenir dues o més vides. Si reutilitzem objectes, estalviem energia. Quan ja no els necessitem, donem-los a algú altre. És molt senzill i un bon acte. Quan reduïm, reutilitzem i reciclem, lluitem contra el canvi climàtic. Els habitants de Matadepera estan fent una bona feina. Però, esclar, ens calen que més pobles i ciutats millorin el seu reciclatge. Creieu que ho podem aconseguir? Oh, sí, i nosaltres us donarem bones idees. Confiem en vosaltres. Sabeu que els dijous pel matí a Matadepera tenim mercat? Podeu dur el vostre cistell o bossa reutilitzable i comprar productes frescs. I no necessitem cap bossa de plàstic. Sabeu, molts productes dels supermercats estan sobreempaquetats en plàstic. Si evitem comprar aquests productes, ajudem la sostenibilitat del nostre món. Podeu fer aquest favor? Esforç? Hola, bona tarda. Nosaltres, el nostre grup, ha decidit fer un vídeo sobre el que creiem que està passant ara entre la relació del canvi climàtic i l'economia. En el vídeo veureu dues persones fent de cambrers i dos fent de clients a un restaurant que trien entre dos boles d'amor. La resta ho veureu ara.
articles que hem preparat responent a la pregunta com podem reduir la contaminació que generen els cotxes a Matadepera. El primer article es titula Save Matadepera. El projecte Matadepera ens ha donat l'oportunitat d'indagar sobre la contaminació que provoquen els cotxes de gasolina i dièsel i reflexionar sobre l'excés de CO2 que trobem concentrat a l'atmosfera i que està contaminant cada vegada més el nostre planeta Terra. Primerament, hi ha moltes causes que han influït a que es produeixi l'escalfament global a la Terra. És a dir, quan els rajos de sol entren a l'atmosfera, es queden allà a causa de la capa de contaminació que hi ha a la Terra. Una de les principals causes és el fum dels vehicles. A més, tal com diu el diari Ara, no podem augmentar més d'un 1,5 graus de temperatura, ja que aquests últims 10 anys la temperatura del nostre planeta ha augmentat d'una manera molt exagerada. I tot això ha causat grans tempestes, pluges, desglàs, desaparició de la costa, desertització, zones seques i no vegetació. Una alternativa que proposem és que la gent comparteixi el cotxe amb algun veí o company de feina, ja que d'aquesta manera hi hauria menys cotxes circulant i contaminarien menys. Creiem que una alternativa per reduir la contaminació que generen els cotxes a Matadepera seria canviar-los per elèctrics. Primer els públics i més endavant els privats. Seguidament, aquí us facilitem els avantatges de canviar els cotxes per elèctrics. Primer de tot, necessiten molt poc manteniment. Un altre avantatge, sense dubte, és que el cost per quilòmetre. Surt més barat mantenir un cotxe elèctric que un de gasolina o dièsel, que contaminen més. I a continuació exposem els desavantatges. Són més silenciosos, tot i que aquests cotxes tenen un mode per activar el soroll del motor. Hi hauria moltes pèrdues de llocs de treball, ja que cadascú pot carregar-se de manera autònoma el seu cotxe de les electrolineres. També hi haurien més despeses, ja que haurien de posar tot de carregadors elèctrics, i ara només hi ha 70 en tot Catalunya. Un d'aquests el trobem a Matadepera. Tenen poca autonomia. Potser seria el desavantatge que més tira enrere a algú amb intenció de comprar un cotxe elèctric. Compta amb una bateria per fer 200 o 300 quilòmetres. És molt poc si ho comparem amb el que es pot conduir un cotxe dièsel o gasolina, que de mitjana amb el dipòsit ple poden fer 600 o 1.000 quilòmetres. I per últim, les bateries d'un cotxe elèctric són molt cares. Tenint en compte el que hem exposat anteriorment, creiem que per moltes raons en contra que trobem avui en dia, està molt clar que hem de comprar cotxes elèctrics, tot i que pot suposar una despensa important en el futur per a Matadepera. Serà molt millor i ajudarem al nostre poble i al medi ambient. El segon article s'anomena Ajudem a Matadepera. Parlem de contaminar l'ambient. Les emissions de CO2 provocades per certes rutines que fem de forma quotidiana cada vegada són més problemàtiques, ja que en aquest cas un color s'acumuli a l'atmosfera i no deixa que l'efecte hivernacle es produeixi adequadament. És a dir, una gran part dels rajos solars queden retinguts a la nostra atmosfera, atès que la contaminació que provoquem impedeixi la seva sortida. Per aquesta raó, la Terra està escalfant a molta velocitat. L'escalfament global està provocant un gran canvi climàtic. Aquest augment de la temperatura ja ha començat a generar certs canvis, com ara pluges torrencials, inundacions, desglaçaments dels pols, desertitzacions. I això pot anar incrementant i produir la pèrdua de pobles de costa, de vegetació, d'animals, etc. I pot arribar a que no es donin les condicions adequades per viure a la Terra. Els governs estan reaccionant, pactant mesures per tal de reduir els nivells de contaminació. Ara ens toca actuar a nosaltres i pensant en Matadepera, el nostre poble, proposem canviar els cotxes de gasolina i benzina per cotxes elèctrics per tal de reduir les emissions de CO2. Aquests cotxes tenen com a avantatge que no contaminen, no fan soroll i utilitzen electricitat que pot ser generada per fonts d'energies renovables. Però també hi ha alguns problemes que cal tenir presents, com ara la seva autonomia, ja que la bateria s'esgota ràpid, el seu preu atès que són més cars que els que fan servir combustibles fòssils. Tarda una estona en carregar-se i encara hi ha pocs punts de càrrega. A Matadepera, al nostre poble, s'ha instal·lat un nou punt de càrrega darrere del Casal de Cultura i segurament continuem posant-ne de nous en el cas que hi hagi més demanada. Cal també pensar en que la quantitat d'electricitat que caldrà generar quan la majoria dels cotxes depenguin del seu consum. Tenint en compte aquest argument
següents insistim en que canviem els nostres cotxes públics i privats per cotxes elèctrics el més aviat possible, perquè així estarem afavorint el medi ambient. Fem més net l'ambient de Matadepera. Us animem a contribuir. Entre altres podem salvar el planeta. Gràcies. Bona tarda, som els alumnes de 5è i 6è de l'Escola Montcau La Mola i hem estat treballant al projecte de Matadesfera per una mobilitat sostenible. Nosaltres tenim molts objectius, però ara us explicarem els objectius més específics. Reflexionar sobre els mitjans de transport utilitzats per anar i tornar de casa a l'escola i viceversa. Reflexionar sobre l'impacte dels transports contaminants en el medi ambient. Potenciar els mitjans de transport no contaminants tant pels nens que viuen aquí a Matadepera com els que viuen a fora. Per començar, els alumnes de 5è i 6è de primària vam passar una enquesta als alumnes de secundària i de batxillerat. Com podeu veure, aquesta és l'enquesta que els hi vam fer. A dalt podeu veure la primera pregunta. On vius? Perquè no és el mateix viure a fora de Matadepera que a Matadepera. I els hi vam preguntar en quin mitjà de transport venien a l'escola. A peu, amb cotxe familiar, amb el cotxe propi, que el cotxe propi és el cotxe sense carnet. Amb moto, amb autocar escolar, amb autobús de línia, amb bicicleta, amb patinet i altres. Quan vam tenir totes les enquestes, les vam dividir en dos, en els alumnes de fora de Matadepera i els de Matadepera. Començarem pels alumnes que viuen fora de Matadepera. Ens fixarem en els mitjans de transport no contaminants. Com podeu veure, només un 1% ve amb bicicleta. Això és normal per la distància. I amb cotxe familiar ve un 44%. I amb bus escolar un 44%. I amb bus de línia un 5%. Això vol dir que un 49% ve amb servei públic. I per l'altra banda, els alumnes de Matadepera, un 67% venen amb cotxe familiar, més un amb cotxe propi, que és un 77% d'alumnes que venen amb cotxes contaminants. I a peu només ve un 14%, i en patinet un 1%. I ens preguntem per què ningú ve en bicicleta. Reflexions. Arrel d'aquest qüestionari hem vist que un gran percentatge d'alumnes que venen i van en transport contaminant, com per exemple cotxes familiars, cotxes propis i motos, creiem que podem millorar la forma de transport cap a l'escola per disminuir la contaminació, com anant en patinet, bicicleta o a peu. Fins i tot podríeu arribar a venir més seguit amb cotxe compartit o bus escolar. També com a reflexió, la bici, el patinet i el caminar, a part de reduir la contaminació, són molt beneficiosos per a la salut. Observem que la gran majoria de famílies que venen a l'escola en cotxe propi ho fan de manera individual. La sèrie de propostes que hem pensat són potenciar el transport en bicicleta o a peu entre els alumnes que viuen a prop de l'escola. També potenciar el transport públic o escolar dels alumnes que venen de fora de Matadepera. Per tal de potenciar aquests transports, els alumnes de 5è faran anuncis sobre els avantatges del transport públic, la bici, el patinet o el camió. També donar idees per compartir el vehicle privat entre diverses famílies per venir a l'escola. Hola, nosaltres som la Laia i la Martina i durant aquests mesos hem estat treballant en el projecte de Matadesfera. I nosaltres ens vam especialitzar en l'apartat d'energia i d'això vam fer aquest pòster. El primer que vam fer va ser investigar i treure aquestes preguntes. Què creiem que pot passar d'aquí 100 anys? D'aquí 10 anys podríem tindre tot de cotxes elèctrics? I d'aquí 25 anys, en cada casa d'Espanya podria haver una placa solar o un molí de vent? Amb aquestes preguntes ens vam plantejar una hipòtesi de què creiem que passaria en 125 anys. Després vam fer una anàlisi buscant el que realment passaria. A partir d'aquestes preguntes
vam treure uns objectius que podem fer com a societat i a nivell personal. Vam analitzar el problema i vam fer 2 gràfiques perquè poguéssiu conèixer les fonts d'energia que utilitzem. No es veu. Com podeu veure, un 86% són de no renovables i un 14% són de renovables. Per tant, la conclusió és que hem d'augmentar les renovables, però a més estalviar energia. Gràcies per haver-nos escoltat i esperem que canvieu els vostres hàbits per tal de tindre un món millor. El canvi climàtic provoca un altre problema. De quin problema parles? Ara hi ha més pluges torrencials, rigerades, tempestes extremes, huracans. Les pluges torrencials erosionen la terra fèrtil i produeixen desertificació. I què succeeix quan la terra es torna infèrtil? Doncs que no podem produir menjar suficient. Sabeu, l'aigua potable és molt escassa, tot un tresor. I és essencial per a la nostra vida. Recordeu, és millor fer-nos una dutxa que banyar-nos. En què quan us renteu les dents? Planteu als vostres jardins plantes adaptades al nostre clima sec. Estalvia aigua cada dia, la necessitarem per al futur. Buah, vaig a fer-me una dutxa, quina calor! Ei, però què fas? No veus que estàs gastant aigua? M'estàs dient en sèrio? Sí, perquè el així el nostre barret està molt malament. Què fas? L'estàs malgastant. Quanta gent vol aigua del té? Per favor, et pots dir què fas? Per què deixes l'aigua oberta? Perquè ara em vaig a dutxar. I què? No la pots deixar oberta. Però si ara em vaig a dutxar, quan em dutxo aquí... Fures! Ei, vés amb compte. Que no saps fregar? No s'ha de tirar tanta aigua. No us queixeu, a sobre que frego. Bueno, t'ajudem. Sí, ja ho faig. Però què fas? Posar la rentadora? Però no només pots posar una samarreta, l'has d'omplir més d'un sac d'aigua que gastes. Ah, vale, vaig a buscar més roba. En aquest vídeo ens hem ensenyat a nosaltres a no malgastar aigua. Espero que aquest vídeo us serveixi d'exemple per ajudar-nos a salvar el planeta. Esperem posar-hi endavant.
Ei, amics, saps que deixem la nostra muntanya, no? Sí, sempre estem en aixeta, sense poder tirar aigua. Això, quan no es pot aigua i tot... Ei, mal ciutadà! No has vist que estàs malgastant mils i mils de litres d'aigua. Molt mal fet. Vigila, si us hores següents acabarem pitjor. Recorda, ciutadà, no malgastis aigua. Salvem el planeta. Sabeu que les indústries d'oli de palma, fusta i paper destrueixen els nostres boscos? Això no és just. Els boscos produeixen oxigen i absorbeixen el diòxid de carboni. I hi ha un altre problema. Quan l'estació seca és massa llarga, els boscos es poden incendiar molt fàcilment. Si destruïm els nostres boscos i plantes, la terra es convertirà en un desert. Us podeu imaginar perdre el nostre parc natural? No m'ho vull imaginar. Hola a tothom, bona tarda. Vosaltres sabeu que més o menys les 2 darreres setmanes hem estat celebrant les festes de Sant Sebastià i que de tots els actes que hi havia, em sembla recordar 70, un dels més emblemàtics era la festa del pi. Anar a cercar el pi al bosc, transportar-lo fins a la plaça i plantar-lo. I ens preguntem, quin és l'origen d'aquesta festa del pi? Intentaré explicar-vos-ho. Mireu, durant el segle XIX varen agafar una gran volada els anomenats Montepío de Socors o germandats. Eren unes entitats formades per pagesos i gent que treballava al bosc que tenien per missió ajudar en aquell associat que tenia la pega de caure malalt o tenir algun accident o una discapacitat. Aquí a Matadepera, durant la segona meitat del segle XIX, n'hi havia 2 d'aquestes germandats, la de Sant Sebastià i la de Sant Roc, que es varen unir en una sola, la de Sant Isidre. Sant Isidre és el patró dels pagesos i ells celebraven la seva festa el dia 15 de maig. I un dels actes importants de la festa que feien era precisament anar al bosc, tallar un pi i plantar-lo a la plaça, i aquell pi presidia la resta dels actes de la seva festa. Aleshores vosaltres direu, doncs ja ho tenim. Els inventors de la festa del pi són els pagesos de la germandat de Sant Isidre. I no és ben bé així, perquè molt abans ja se celebraven aquí al poble una festa similar a aquesta del pi. Per exemple, en el segle XV o en el segle XVI, Matadepera era un conjunt de cases de pagès disseminades pel terme al peu del monestir de Sant Llorenç. I aquests pagesos ja es trobaven un dia a l'any a l'església de Can Roure i, plantant un pi, feien un ball al seu voltant i segellaven els tractes importants al voltant d'un pi. I l'origen real l'hauríem d'anar a buscar encara molt més endarrere, molts segles abans, en aquells pobles primitius que hi havia abans de l'arribada dels romans. Uns pobles que practicaven un culte als arbres, a la natura, als boscos. Per tant, doncs, aquesta festa del pi, que avui fem per Sant Sebastià, els seus orígens es perden en la memòria dels temps, 3.000 anys endarrere. Però bé, ens havíem quedat amb la germandat de Sant Isidre. Va succeir que, quan quedava poquet per acabar el segle XIX, hi varen haver unes discussions, unes desavinences, i alguns dels germans d'aquesta entitat varen marxar i fundaren la germandat de Sant Sebastià, en l'any 1900, la que nosaltres avui coneixem. Durant la primera part del segle XX, per tant, teníem 2 germandats, la de Sant Isidre i la de Sant Sebastià. La festa del pi la seguien fent els de Sant Isidre. Aquesta va desaparèixer i només va quedar la de Sant Sebastià amb els seus alts i baixos, fins que a l'arribar a l'any 1975 varen voler celebrar una festa molt més gran per celebrar el 75è aniversari de l'entitat, i mentre organitzaven la festa un d'ells va dir:
podríem incloure com a acte a la nostra festa aquella festa del pi que feien els de Sant Isidre. I a partir d'aleshores van heredar o van agafar la festa del pi de Sant Isidre, la van incorporar a la festa de Sant Sebastià, que des d'aleshores, ja sabeu, del 75 fins a 8 s'ha anat fent, i per tant la germandat s'ha convertit en l'entitat que manté viva aquesta antiga tradició de la festa del pi. Moltes gràcies. Imaginem un menjador solitari d'una casa qualsevol. Tan sols una taula, 2 o 3 cadires, un menjador amb una butaca, potser amb un boblet petit i algun quadre. Entren 3 dones carregades amb els cistells de la compra. No hi ha res a fer. En Pep està molt enfadat. Ahir es va passar la nit fent voltes per la muntanya i ni un! El Marcel treu foc pels queixals. Mai de la vida ho havia passat una cosa com aquesta. Au, va, no exagereu. Ja fa temps que costen de trobar. Això ja es veia venir. No n'hi ha i prou. Sí, esclar, a tu t'és igual perquè el teu home no s'hi escarrassa buscant-ne, no? Al cap i a la fi es tracta de lleure. Si no se'n troben, doncs busquem un substitut i endavant. Tampoc no té tanta importància. I ara, com pots dir això, que no tens fort? Una tradició tan arrelada. Un substitut? D'on vols que el traiem, un substitut? Ni se t'acudeixi parlar-ne amb els homes d'això, Ells que n'estaven tan orgullosos. De fet, sí que és trist, sí. Abans n'hi havia de totes mides, ufanosos, per tot arreu. I aquesta maleïda calor que fa. Sí, l'escalfament global, el canvi, noies, el gran canvi. Acabarem fregits com ous ferrats amb aquest món de bojos. Mira-la, ara és ella la que es posa tràgica. Au, deixa't de bestieses, pensa alternatives. Potser sí que haurem de buscar un substitut. No pot ser, tu també? Hem d'admetre que ja no n'hi ha. Ens hem quedat sense pins, ni alts ni baixos, ni grossos ni petits. Els incendis ens han canviat el paisatge. Ha estat inevitable. Inevitable? Quina barra! No els hem cuidat fins que ha passat. Ens semblava que mai no s'acabaria, oi? Muntanyes plenes d'arbres, molts pins per Sant Sebastià, per triar i remenar. Però després han vingut les temperatures massa altes, els incendis i molt parlar. Però solucions, cap. Ens hauria de fer vergonya a tots plegats. Tens raó. I ens hem de preocupar per una festa, per molt tradicional que sigui? El Pep no se'n sap a venir. I mira que ho té clar que la culpa és dels incendis. El Marcel diu que no vol sortir de casa, perquè la festa sense pi ja no serà la mateixa festa. Els homes s'ofeguen en un got d'aigua. Mireu, pot ser la festa del pi sec, tu. Sí, home. O del pi perdut. Els nens el poden fer un fart de buscar-lo com un joc, una mena de gincama. No diguis disbarats, ja veuràs quina decepció quan no en trobin cap. Millor la festa del pi fantasma. No. La festa del bosc de pins rústics. Molt bé, sí. O la festa del poble que rostia els pins. També. De cop i volta, entra un home capcot i arrossegant els peus. No hi ha res a fer. No n'hi ha ni un. S'ha acabat la festa. Au, vinga, Pep, no et desesperis. Nosaltres 3 estàvem aquí xerrant i se'ns ha acudit algunes solucions. Què et semblaria... Calla, no diguis més bestieses. Anem. Amb l'escalfament global, les temperatures aniran pujant i pujant. Si la calor asfixiant
asfixiant és perillós per algunes persones. Quines persones? Per a criatures petites, gent gran i persones amb malalties cròniques. Si no aturem tot això, la situació serà molt complicada. Soc l'Oriol Rocinés i aquest és el Gent Real i el nostre estudi es basa en saber com afectarà el canvi climàtic sobre la salut de les persones a Catalunya. El nostre estudi, fer-lo, hem consultat diferents fonts, però les més importants han estat la del tercer informe sobre el canvi climàtic a Catalunya, concretament l'apartat 18, que era de l'Institut de Salut Global de Barcelona, i la nostra recerca ens ha portat a saber que la contaminació, com podeu veure a la gràfica que està a la segona columna a dalt de tot, explica que les onades de calor, que són un fenomen que provoca el canvi climàtic, vagin augmentant. Podem veure l'actualitat i com aniran augmentant el 2025 i el 2050. Un altre problema principal serien les malalties transmeses pels insectes vectors, que principalment són la puça, el tàvec i la paparra i el mosquit, i que estan transportades aquí a través dels immigrants i de les mercaderies. Sabeu que mengem molta carn? Especialment les vaques i els porcs necessiten molta aigua. I els purius de porc contaminen els nostres rius. És un gran problema. Us podeu imaginar la nostra vida sense menjar pa perquè no hi ha blat? No m'ho puc imaginar. Els oceans s'estan acidificant. I què passa llavors? Que molts tipus d'animals aquàtics estan desapareixent. Ja ho entenc. Si una espècie desapareix, altres que depenen també estan en perill. Una altra cosa, els productes llunyans necessiten transport i conservació. Això significa que aquests productes necessiten més energia que els productes locals. Els productes de proximitat són més sostenibles i ajudem l'economia local. Recordeu, l'agricultura intensiva no és sostenible. I els productes que s'utilitzen no són recomanables per a la nostra salut. A l'escola Montcau la Mola estem engegant un projecte d'inclusió. Estem reinventant un espai de l'escola perquè l'alumnat amb necessitats educatives específiques pugui gaudir de l'aprenentatge amb els seus companys. L'objectiu és treballar transversal i significativament el canvi climàtic creant un hort urbà. El projecte consta de 3 fases. La primera consisteix en el plantejament i l'organització de materials i l'espai. La segona fase és la construcció i la plantació. La tercera tracta de la cura i el manteniment de l'hort. Cal destacar que sempre hi haurà l'acompanyament d'un mestre de suport i de manera rotativa, també d'un company o companya. A continuació, compartirem amb tots vosaltres una carta escrita per un company de l'escola dirigint-se al planeta Terra. Esperem que us agradi. Estimat planeta Terra, et vull explicar que estic fent un hort i el cuidaré molt. Trauré les males herbes, regaré les plantes, vigilaré que no es cremin i que els nens les cuidin. Això és molta feina. Penso en el bosc, que està ple de plantes i crec que no tothom el cuida. És molt important cuidar-lo perquè no es morin els animals i les plantes. Tots les necessitem per respirar i viure. T'ajudarem molt.
Moltes gràcies per la vostra atenció. Bona tarda. Jo i els meus companys, en aquest projecte, hem fet un pòster científic sobre el canvi climàtic i els aliments. Primer us explicarem les seves conseqüències, després dos problemes i dues solucions. Podem començar a veure, i veurem en un futur, una sèrie de conseqüències provocades pel sector alimentari, com per exemple que al 2050 els terrenys de 4 aliments bàsics, com són l'arròs, el cereal, el moresc i la patata, es veuran alterats. També que hi haurà més pluges, plagues, sequeres, etc. Un dels problemes que provoca aquestes conseqüències és la producció d'aliments, la qual utilitza energia que menys CO2. Una solució pot ser consumir productes de proximitat, ja que els productes llunyans s'han de transportar amb energia. Un altre problema és els animals, la ramaderia, ja que animals com la vaca desprenen metà i diòxid de carboni. La seva solució seria no consumir tanta carn. I com podeu veure en aquest gràfic, d'aquí al 2090, un 80% dels camps de conreu es veuran afectats per la contaminació i disminuirà la producció dels aliments. Moltes gràcies. Hola, nosaltres som la Berta Chapellini Caló i jo la Laura Casanova i nosaltres ens ha tocat l'apartat de mitjans de comunicació i hem fet un vídeo que ara us l'exposaran. Toda esta laguna ahora ha retrocedido hasta aquí. Uno de los efectos del cambio climático global es parte de la actividad humana. Las señales del cambio climático durante los últimos años han sido claras y explícitas. Del cambio climático provocado por la actividad humana. De los efectos que tendría en nuestro país el cambio climático. It burns really fast, really hot. Esa también sufrirá los efectos del calentamiento global. Dice altas temperaturas, lluvias intensas, sequías y una gran actividad de los ciclones tropicales son algunos de los cambios climáticos, según la ONU. El clima extremo en varias regiones del mundo sorprende a todos, incluso a los científicos. Sé que el planeta se está calentando cada vez más. Sé que habrá incendios forestales, sequías e inundaciones como nunca. 1989 to 1989. Explain the significance of that time period for climate change. Entender más sobre el cambio climático, destruyendo así el hábitat natural de muchos animales que pronto se quedarán sin hogar y sin comida. Bueno, igual el cambio climático empezó en aquella época, ¿o no? Es posterior. El cambio climático preocupa solo a la mitad de los españoles, sin embargo actualmente tenemos mayor conciencia ambiental en nuestra vida cotidiana. También emiten gases de efecto invernadero como el dióxido de carbono que se quedan en la atmósfera y atrapan el calor, elevando las temperaturas. Es tan grave el tema del cambio climático. Piden medidas urgentes. Per poder realitzar aquest vídeo, vam estar mirant diferents cadenes de televisió de tot el món buscant que parlessin del canvi climàtic. Nosaltres, principalment perquè aquest vídeo bàsicament era per conscienciar la gent sobre el canvi climàtic, ja que es parla del problema quan ha passat i no quan està passant. Nosaltres creiem que s'hauria de parlar cada dia sobre el canvi climàtic als mitjans de comunicació, ja que si ens insistíssim més, acabaríem intentant millorar-ho i reduint el canvi climàtic. Gràcies. Hola, som de la classe de tercera i hem fet el pòster científic sobre els mitjans de comunicació. La informació sobre els mitjans de comunicació sobre el canvi climàtic ha anat evolucionant sobre el pas del temps, fins que hem arribat al punt de que s'han fet tesis, reunions i fins i tot estudis per extreure més informació. Abans, antigament, els números eren més imprecisos i no podíem dir tota la informació que volien amb claritat. Però nosaltres opinem que ens ho tindrien que haver dit des d'un principi i donar-nos més solucions. Els principals mitjans de comunicació que tenim a l'actualitat i que escoltem segurament són la ràdio, la televisió i la premsa. Ara tot el món mira el mòbil, per això les xarxes socials són tan importants. I per exemple, si una publicació com la de Greta Thunberg que es fa viral
doncs els mitjans tradicionals se n'aprofiten i el posen com una notícia més. Gràcies per la vostra atenció i esperem que us hagi agradat. Gràcies. Nosaltres hem creat un pòster de la política referent al canvi climàtic i ara el meu company us ho explicarà. Actualment, la política envers el canvi climàtic és una miqueta complicat, la situació que hi ha. Hi ha partits que són poc corruptes i que lluiten contra la causa. En canvi, hi ha d'altres que tenen interessos i que o bé passen del canvi climàtic o simplement s'adapten. Nosaltres tenim el poder de votar. Al votar triem partits, que aquests partits poden representar-nos Perdó. Poden representar-nos i d'aquesta manera lluitar contra el canvi climàtic. S'han creat algunes convencions, com la de Nacions Unides, la de Kyoto, la de París, que serveixen per reunir una gran quantitat de països per lluitar contra això, contra el canvi climàtic. Però el problema és que més d'un 50% dels països no els han firmat. Això demostra que no tothom lluita. Moltes gràcies. El nostre pòster, que no es veu ara, però bueno, tracta sobre un partit polític que hem inventat nosaltres, que els seus principals punts objectius són el canvi climàtic, tipus el CO2, els cotxes de benzina, les plaques solars. El que faríem nosaltres és, per exemple, posar més plaques solars, molins de vent, aprofitant que el 70% del terreny d'Espanya és solejat, i pujar i baixar impostos i moltes altres coses així que ajudarien al canvi climàtic. I encara que fossin només per Catalunya, des d'un petit punt es comença tot. Merci. Volem tenir un bon futur, però hem de canviar moltes coses. Som només nens i nenes, necessitem la vostra protecció. Creieu que podríem fer aquest esforç tothom alhora? Lluitareu contra el canvi. Us necessitem. Confiem en vosaltres. Gràcies! Bona tarda a tots. El nostre treball es basa en dos tipus d'energia, l'energia renovable i l'energia no renovable. Un exemple de l'energia renovable seria l'energia solar i de no renovables tenim els combustibles fòssils. En el vídeo que hem fet us volem mostrar les conseqüències d'aquest canvi climàtic. Els seus efectes són inundacions, augment del nivell de la contaminació, onades de calor, destrucció dels ecosistemes, etc. Ara us presentarem un curtmetratge que hem anat preparant en aquest principi de curs. El vídeo es basa més en la contaminació en general i no tant del canvi climàtic. També explicar que en el vídeo veiem una mena de contaminació representada amb núvols negres. Això és només una metàfora, ja que el gas representat no el podem veure. Así que parece que el momento de actuar es ahora, ya. Bé, ara heu d'omplir el qüestionari.
Aquest podria ser el nostre món si no aturem el canvi climàtic. Ajudeu-nos a fer-ho. Tot depèn de tu. Tot està a les teves mans. Tot el que fem té conseqüències. El que fem avui és el que serem demà. Without an effort, there won't be a change. Si vols futur, cuida el present. tu ets el teu propi enemic. El futur del nostre planeta està lligat al futur de la nostra salut. Més sequera igual a menys vides. La salut humana reflecteix la salut de la Terra. Canvia l'energia. Renova el món. El poble té més força que els polítics. Participa! Tenim la banda que crec que es mereixen un fort aplaudiment. Passar-hi, sisplau. Moltes gràcies. Nosaltres, cracs. Jo veia com feien així quan tocaven els cellos, semblava que se'ls hi posava la pell de gallina, no sé si era això, però I aquí no, es notava aquesta sensació. També, jo vaig posar també aquests dibuixos perquè aquí veieu dos matadeperes, això li vaig demanar també al meu fill que li agrada dibuixar i vam estar parlant d'això del canvi climàtic i del que estàvem fent amb Mata d'Esfera i va fer aquests dos dibuixos i veure a l'esquerra un dibuix que suposo que ningú vol i després del que hem parlat
i una altra que seria cap on volem anar, i per tant el que es tracta és d'això, que reaccionem. I també crec que val la pena comentar gent que no ha sortit aquí a l'escenari. Tenim allà en Santi Fonseca, que també ens ha ajudat. També tenim en Ricard Ferriol, que també és important que està passant. Tenim allà que ha estat organitzant l'Anna Badia tota la circulació. En Santi Sabater, també aquí. La Helena. Bé, i també hem d'agrair que ens han facilitat des de l'Ajuntament el que hem necessitat i per tant també molt agraïment a l'alcaldessa i a tot el seu equip. I aquí hi ha moltes associacions, molta gent que ha participat, en fi, que estem molt contents. Moltes gràcies a tots. Bona nit.